Benvinguts i benvingudes al nostre podcast sobre videojocs. Us parlem des de l'Institut Escola Piera sobre el Kevin Baena García, el Khalil Mayer Katofi, el Daniel Saló García i qui us parla, Zacarías Fetachi. Tots som alumnes de primari d'ESO. Començaré jo, parlant-vos del videojoc Brawl Stars. Brawl Stars va ser creat per John Francis el 17 de juny de 2017 per el desenvolupador Supercell, que també va crear els jocs Clash Royale i Clash of Clans. L'objectiu principal de Brawl Stars és aconseguir la major quantitat de trofeus per pujar en un camí de trofeus. Els jugadors entren a diferents modalitats de jocs amb diferents personatges, anomenats Brawlers. Cada Brawler té unes habilitats úniques i lluita en diferents modalitats de joc per pujar de rang i obtenir trofeus. Les modalitats del joc són pilota brawl, els jugadors, a més de matar-se entre ells, han de marcar 2 gols a la porteria rival. Supervivència. Aquesta modalitat consisteix en sobreviure. Al veure a matar als 6 jugadors, la partida acaba quan n'ha matat 9. A més, es poden recollir caixes, que et donen més força i més vida. I si et passes del temps, s'apropa la tempesta i et treu vida. Atracament. És la modalitat en què s'ha de destruir la caixa rival i defensar la teva. Quan s'acaba el temps, qui tingui la caixa més malmesa perd. Noqueig. Si juga l'equip de 3 persones hi ha 3 rondes. Si et maten, has d'esperar a la següent ronda. L'objectiu d'aquesta modalitat és matar els contrincants. Guanya l'equip que ha guanyat més rondes. Ara donem pas al Jalil, que ens parla del videojoc eFootball. Gràcies, Zacarías. eFootball és un videojoc de simulació de futbol desenvolupat per Konami, digital Entertainment i publicat per Konami. El joc és el 21è lliurament de la sèrie i va ser llançat el 30 de setembre del 2021 per a Microsoft Windows, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, Series S, el 30 de setembre de 2021. Es va llançar per a Android i iOS el 2 de juny de 2022. El joc és el final de la sèrie Pro Evolution Soccer. Aviat canviarà el nom i s'actualitzarà cada any. Serà un videojoc gratuït amb microestacions, actualitzacions futures i continguts descarregables de pagament opcionals per poder tenir més funcions i mobilitats de joc offline com la Liga Master. El videojoc tindrà joc creuat, crossplay, entre les diferents plataformes. Doncs quedem a l'espera d'aquestes actualitzacions a l'eFootball. Daniel, i tu què ens pots dir del Subway Surfers? Doncs que el Subway Surfers és un joc creat el 24 de maig de 2012 per les empreses Cibo Games. Està disponible per a les plataformes Microsoft Windows, Android, iOS, Kindle i Windows Phone. Normalment es juga des de telèfon mòbil. L'objectiu de Subway Surfers és fugir de l'inspector. Per això has d'aconseguir surfejar trens i esquivar obstacles mentre intentes aconseguir la màxima puntuació que puguis. El rècord el té Jalapa Ronald amb més de 2 milions, exactament 2.046.264. Hi ha al voltant de 18 personatges que es poden aconseguir desbloquejant coses mitjançant monedes, fitxes o claus. El joc acaba quan el surfista és atrapat pel guàrdia o xoca directament contra diversos obstacles. Subway Surfers va tenir 400 milions de jugadors en el 2017. Déu-n'hi-do! Ara li toca parlar al Kevin de l'últim videojoc, el Fortnite. Fortnite va ser desenvolupat per Epic Games el 2016, tot i que va ser anunciat als Spike Video Games Awards ja el 2011. Fortnite és un shooter, és a dir, un videojoc
en línia que consisteix en disparar a trets contra els rivals. Veus com es mou el teu personatge per mitjà d'un pla cenital. El joc té dues modalitats: salvar el món i Battle Royale. Salvar el món és un món obert que es pot jugar sol o en línia amb els teus amics i és cooperatiu. A la modalitat de Battle Royale hi ha 100 persones i has d'intentar guanyar la partida per pujar de nivell fins al 300. I fins aquí el nostre podcast sobre videojocs. Esperem que us hagi agradat els videojocs. A reveure, adeu!